Vale, espera, que es un pueblo. Quina manera d'anar-se'n. Nanos! Estem en joc o no estem en joc? Pur tràmit, parap, nena! Què passa, penya? Vallcarca, fem l'última, la liem gorda. Estic agafant forces per baixar aquí baix i votar amb vosaltres. Digueu amb mi, Vallcarca, Parap, nena! Parap, nena! Parap, nena! Escolta, recordo tancar la porta i anar-se'n. Ni una paraula, jo sóc la taula, amb cara d'idiota, fumant-me l'ànima, no penso en caminar ni un pas més. No és el meu estil, no vull guanyar per pena. Podria veure el cul del nou o tornar a escapar-te, volar del niu jo, tallar-te en l'arbre com una cabra, has canviat en 24 o no te n'adones. Estic a punt de suprimir les comes, trencar el botó de pausa. Ara tot és pur, és evident el meu joc de paraules, ets pura dinamita, els teus ulls terrorisme, tocant-me com si no hi hagués setmana pròxima i en nou. Oblida el cul, si no mai seràs lliure, he d'oblidar-se del timbre, he de saber que no vindrà, que no torni, estic a full cremant catxilles soles, sense dòlars ni dones, se'm fa creant la bola. Estic de nou a l'hora que fora, més dins que fora, matant l'estona, fotent neurones a les nits bones, ulls que es confonen. Tal com surt et torna, sense tu estic canviant la forma, sense mi el teu cul buscant calés on corna. Ara que estava tancant les portes i el timbre acabat, no esperava el teu dit, ostres! Guarda, plena! Tots! Guarda, plena! Guarda, plena! Escric paraules amb la idea de que tornis a prop, però molts segons després d'allà em sona el tro, massa lluny, dies llargs, cop de puny, un més un, nena, algú pensant en tu, però amb els sons venen, però cançons tenen, fets que em condemnen, un tràmit, hora de tocar dos, creu-me, torna a veure el niu fort, reure, para seure, treu-me la roba, oblida l'hora, oblida l'odi, escupi fes de la saliva l'odi, jo sent Folis, ella mossegant el boli, fent que això soni, que el sentim vulgar i anònim, demà que no em demani que torni, m'aixeco repetint-me fot-li o som-hi, o com si m'hagués de pujar l'ànim, tot reduït en pur tràmit, guarda, plena, guarda, plena, Vallcarca, tots junts un cop més, una més, Vallcarca, gràcies a la gent de l'Ateneu per convidar-nos també, els que veniu sempre, a la família, els que no ens coneixien, això és pur tràmit, això és Cendra i Folis, i per mi, ja et dic, ara anem a fer-nos una miqueta de ruïdo de micro, no? Que si és que materialment no el tinc, El sol se'n va. El sol se'n va. I les virtuts que m'ha pres ara m'agradaran per sempre. Més que cops i la violència, i jo trencant-me el cap, inclús venint-te carregat de paciència. Que tot s'aprèn, les mans i les cames diuen més que filles naturals de dues pàgines. Estic matant l'estona, estic fundint neurones, com i se't toca. Blanc votant, blanc votant, blanc votant, i blanc votant.
vida ignorando la autodestrucción. Camino con indiferencia, concentrado en mi misión. No es imposible, yo no soy Tom Cruise. Los científicos me comen el pus, lo mismo que el opus. No me acuerdo cómo sigue esta mierda. COVID sigue tuyo, no me entra la cómo sigue esta movida. El Ateneo de Valcarta. Sí, por saber la cultura de mi familia. Sobre la calle Bastions, I just drop them, no pain, no gain. Drop them, Barcelona es con full mansion. A la cloaca son raras, a Taballaca con Carmen Amaya, bailando a casa. Aquí qui mana no el la deuda, la família Wayne, que és la màfia. Malgrat la seva virtut, ho té virtut. Perquè això no és Broadway ni Hollywood. El més astut pot caure batut, ho tenen controlat, se saben tots els burros, trucs. T'envien al cascall i per fer res canvi. I tu creguis que sigui el canvi tal, però rival no dorm tranquil. I a cursar vai fins mai, vai tenint el cap call. El més absurd, tu cada només brut, m'escolta. La revolta explota els barris de Baltimore. Perquè des de Baltimore governs a Roja. El teu té amb una casa aquí no es torna boig, Anem a la lletra roja, tragicòmic. Els vestits de superheroi incògnit, superaré el teu odi. A prop del clímax al final de l'episodi, la mort del segon Robin. I van a fer la tremola, els somnis es picola. Vas a Can Mandú, vai a casa de Vila Rahola. Passa la nit i no flora. Que a ningú li importa que fuselli els estudiants d'una escola. Això és divorci amb corona, tot és dos i grupa. Sento un regatós, i revisant les conductes. Perquè potser és culpa nostra, no fa tot el nostre. Ara necessitem un guants, brendes que no pernoten. La força del món amenaça la ciutat. Blan ciutat, no nos puedes parar. Eso es Blan ciutat, son Blan ciutat. Blan ciutat, y no nos puedes parar. Es la verdad, la ala, la pela, se la ciutat. Que alguien me quite el micro, por favor. Fuerte ruido para mi creyón. Está Marcus de Ferena aquí en la casa. Aquí me ponía el basón, como el Marcos se corraba esta improvisación. Vamos a coger esperando también que venga el bola. Está corriendo en la ribera, él siempre controla. Los bikinis con sobrasada, que nos hemos comido y no pasa nada. Está mi compadre en este ring, aquí sacando el brillo al Nick. Otra vez estamos aquí, el rap de Barcelona, haciendo esto sí con esta voz que desentona. Hoy he cantado el domingo, hoy he cantado el quinto, haciendo esta mierda de sábado a domingo. Sin parar, cada día más, haciendo este hip house y este freestyle. Con el limón detrás, con el microbio delante, ese jano, esa barra que nunca para de crecer, representa man. Ese microbio que nunca se pare, ese estilín que tampoco se separe. Otra vez la gente como están todos los compadres, comadres. Estamos aquí, no te la mano, no. Este merda munt per pujar l'ànim. What up, son? Hey, vans amunt, amb el pulcre, amb la llimona i tota la penya junts. Amb Arturo, treballant a la barra. Ei, Turo, vine cap aquí, no facis la bandarra. Sí, Arturo sempre s'amaga al micro. Ell està al saturat, ell està com que es va l'entonat, com que a mi no m'ha tocat. No reparies a mi, reparies, sí, tu estaves també amb la vida apenas sense furor. Estigueu encantats d'escoltar aquells porten gel, gener, febrer, ho podreu escoltar. Sense furor, la maqueta, no vaig anar. Aturat, no et quedis aturat, vine aquí al meu costat, amic meu. Dic també al Janis TV, li passo el micro, que després d'estiu, Clim? Sota que puges a la sempre, encara em sento renca. M'ha sortit de l'ou del bastó i que no és capaç de seure més de mitja hora, més de mitja vida giren entorn a la lírica, filosofia empírica, com una plaga vírica. Escudriño receptiu com si fos la zona onírica. El camí que vull seguir no conclou avui ni aquí. Mira com l'estil estira, les estira fins al límit amb estil il·limitable. Ni mi cap al cap, la seva porqueria lamentable. Volen ser aplaudits mentre es foten amb ta mare. Amb en pulcre, tinc que aplaudir-te a la cara. Amb una mica d'ego trip mentre parlo de la vida i no tinc poca vida tal miracle. Puc omplir làmines d'ànima i paraules o mirada, resumir en una mirada. Vaig començar a preguntar-me què era felicitat, poder d'adquisició
confianza, la pública del humor, amabilidad y calma, poco más que el retracto, però la vida m'apreta. Hi ha sentit d'angoixa, ma per força d'algun repte, tot i creure la ben recta, i amb l'ànima insurrecta, segur és adobar, no sempre està correcte, per tot segur exemple, que la temps lluitant entre quimeres, combatent el meu desordre emocional, també estàs fill de la ràbia més profunda quan imperen sempre, sempre amb mentides, fal·làcies, que em sento que perseres, vivim en democràcia una costada classe obrera, que no hi ha res més digne, una consciència lliure i la humilitat com a estandard, també com a relíquia, la vida no és vida sense cos i la vull viure, a cor obert, amb el puny tancat, la ruca l'establert, les famílies a l'estat, la ràbia incendiària esperançada l'oprimit, és el crit de sota contra l'ordre fins, la victòria sempre tres vols de rebel, com força i instint per encendre el cel, el neguit insurgent és el batret de dins, ressorcit del risc, per fi que aminem, yo! su contrato fue calma, no poner una contra con tanto de paz. Vamos a más llevado antes llamando su mano sociedad. Si la palmas pueden acabar en un cajón, por abajo no se descargan. Siempre le hago más malo, más atroz. Las armas las cargan y abren las disparan. Nada, no, para no. ¿Sabes ya con esto? Soñé que me mataba aquí. En serio, no esconde ningún misterio. La muerte no sé qué, no sé cuánto, solo se acabó. Un robo negro. El euro, no. Voy a empezar, ¿no?
hay hombres libres que aún acaban en jaulas, y aún cortan las alas a los que no siguen pautas. Los llevan al psiquiatra y les dicen, traga de tu voluntad y no digas más nada. Para que está loco como rey bastardo. Si vive rodeado de cuervos ladrando, de cuervos bastardos, de virgen sin alma, sencillamente unidos lo que le echa en falta. Le han acusado de no hacer ni el huevo, pero con este cielo no pasar el vuelo. Va a llover de nuevo y va a acabar mojado. Los que viven en el barro van a gritarle, te lo has buscado, cabrón. Ya. Lo has buscado, lo has buscado y no nos puedes parar. Esa B, la N, la A, la N, la C, la S, bla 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 bla, sudar. Es la W, la U, la T, la A y la N, bla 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 bla, sudar. Esa B, la N, la A, la N, la T, la S, bla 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 bla, sudar. Es la W, la U, la T, la A y la N, bla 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 bla, sudar. Levántate, lucha por lo tuyo, venga, y no te pares, con distracciones no te detengas, hey, no te detengas, de ti depende, si quieres aprender, entra en esta atmósfera, hay gente buena que te espera, la lucha está en las calles, en las plazas, en las aceras, muchas ideas y tienes ganas de llevarlas a cabo, con la inseguridad, la conformidad de los vagos, quiero ver positividad en las personas, ofrezco amor contra el mal humor, porque ya es hora, embriáganos de felicidad contagiosa, como una risa pegajosa, rollo chino de zapatos, enganchado a los happy, mensaje de paz y amor en plan hippie, no existen gratis, pero la música es gratis, felicidad no tiene derechos de autor, así que tranqui, todo el mundo tiene derecho a ser feliz, lucha por lo que anhelas y tapa esa cicatriz, una mano arriba para la gente que lucha, y de corazón para todo el que no escucha, un puño cerrado demostrando rebeldía, mi revolución es evolución día tras día, buscando alegrías con desvelos y a las penas, desde Barcelona la ciudad de las personas, es la P, la N, la A, la N, la P, la S, bla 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 bla, es la W, la U, la T, la A y la N, bla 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 bla. Claro que yo no puedo hablarte de más en el arte, pero conozco a una rima muy capaz del arte, no la tendrás el arte tal vez, pero está en el aire, el viento vuela aconsejante, sabes a qué huele, cuál es la esencia de lo real, cuál es el arte que manda, están las armas en el chándal, en los cactus, en las gorras, las pistas, o están esos discos y esas viejas cintas, en libretas, en cintas, listas para dar a luz únicos seres, únicos y funciones, me han hecho la pelota, no he visto muchos jurbeles, el amor de algunas mujeres que he visto en pelotas, pero en la bancarrota fue de un nota para locas, otra Franco te seré, me gusta que esa chica pierda la compostura de mí. Bueno, no lo cuando vas, bueno, acaba ahí, acaba. Familia, niños, niñas, el día no pasa. Cuando me dirán perdón por las víctimas de prácticas ilegítimas manías, se descarrían por su demagogia íntima y cadáveres en las vías, políticas porquería, miran la piba y se miran a la piba, se crecen como pisa, las tardes en misa, sintiendo la prisa, olvida las prisas y vivirás tu vida, la vida que mira, la oscuridad no termina, se tiran de contexto, y nadie quiere mirar, respiran como insectos, y al que dirán importa más que el dónde están las víctimas de prácticas ilegítimas de sus políticas, no, vida se timan, la vida se termina, imagina, cuántos mundos se abrirán con esa, mucha perversión, mucha policía, que estoy pasando el día, se crece la fatiga, la mano de mi mano siempre nos abriga, tampoco la disciplina, tampoco ir a misa, esquiva los suicidas y las palabras divinas, profetas sin carisma y profesoras espías en esquinas, sin campos de minas, pero siempre quedará mi rima, cámaras envías, sillas vacías, tú fumando María, piensas que es de risas, pero sillas vacías se llenan por primas, luego de los hijos de tus manchas compañía, los capitalistas solo van a por el oro, quieres hablar de poesía o de cómo los nazis bombardeaban Almería, mira, piensas que es fácil, más mierda, pues se hace en 2 días, caminas sobre una fina línea, mientras las firma antes de la cifra, no sé si lo captas, siempre hay alguien encima, enseñan, ensignan y muchos se resiman.
representant, som de Valldoreix de la Floresta, aquí venim. Dice, vale. Mira, caminando por las calles, atravesando los valles, encontrando las llaves, llámame cuando las calles, solitud vergonzosa, después dime si las ves, y nosotros en el parque lo rimamos, que te caes, que te eres subconsciente, que es bueno, diferentes, traje suelo, resiliente, ya camino, cremente, respiro, retro renovado, y también potente, si pienses de valor, ya no lo pienses más diferente, mi paranoia mental que nunca acaba, te ríes, me escuchas y se te cae la baba, cuando parecen que ya no quiero para, ¿dónde está? Sale la reserva y te encargas por mis palabras, pero esto es normal en el país de las falacias, donde los pasas de gestiones de democracia critican por deporte, no por falta de elegancia, yo ya tengo mi soporte, ellos caen en la desgracia, así lo muestro yo, parado, calmado, desestresado, satisfecho de volver, el viaje que acabo de hacer, pregúntame si puedes ver todo aquello que no oyes, corres que sentirte libre, por correr como una liebre, mis balances tengan libre, pueden producirte fiebre, no habrá vacunas posibles hasta que tú sigas fiebre, y tu alma soy libre, pues tu sangre ya no hierve. ¿Dónde están tus llaves? Las puertas ya las ves. Dime, ¿quién es quién? En el parque nos rimamos, nosotros en la calle. Dime, ¿dónde están tus llaves? Las puertas ya las ves. Dime, ¿quién es quién? En el parque nos rimamos, mejor que te calles. Mensaje de más chiva totalmente. ¡Menos! Era el saco Sí, fuerte ruido para la peñita que se anima. La ciudad, el local. Tus graves, tío, ahí debajo esa mercada, aquí es Berlín. Latin Leon. Man, cosa in amor. Una manca in amor. Tornando, va. Tu sempre ricordi che so? Era qua. Dove sono la smart, cosa in amor. Quello della gnum, non mai in amor. Aspetta gli ascolti, sono drammi tu, non vedi spartito. Venga, una merda sempre, dal 2 al 30. Senza che mangiarci, tornare beura. Allí pura, cerrará la puerta. Disparan al sol, el timbre, nena, tendrás que no vaya. Oye las alas, saben que la niña la cosa no acaba. Son si ilusiona, Tu no es Madonna, pero la persia. Habrá que recordar si le encanta. Alzadita pasa, al más para ya entraste. Basta, si es que siendo el tema estela. Problemas, monedas y rasteras. Encima de mis planes, los días guardan pétalos. Yo la pistola por si un día no falla. Amor de gaitón, sin dependencia la palabra de menos. El corazón y su acción aguanta. Noches de reflexión en la terraza. Mirando a la ciudad a ver si llega, si algo pasa. Mañana no sale el sol. Perdí la guerra, perdiste mayor. Convertirte raro, acabé harto, te hacen correr contra ti mismo. Y del mismo modo nadie cierra nunca blanco y nunca baja el telón. Me he visto a veces, paso de tanto. Me he visto a veces flotando, columpiándome encima de un charco. Que no es noviembre pero llueve, llevas puesta la mirada de metrallas. En el difícil para este hilo argumental sin trama. Para una vez más de Cuba al lince de Phil Collins. No serán BDs, pregunta Holly. Estoy más loco que Dalí. Raps con la family, así Pau Furia, Cat Bombin. Cada quien con su movida de eran bielas deportivas. Le preguntas a tu piba en una dosis de realidad. A veces el jilguero no decide dónde anida. Los que jugaban con Super Nintendo ahora están eligiendo un Super mintiendo a su familia para pillar medio. No lo entiendo, consejos vendo y para mí no tengo. Yo también aprendo, no me creo serio. Quieren un piso con plaza de parking, una parcela en algún camping. Poca motivación, piso como zombies, nosotros tranqui, compi. Estamos lejos de su ranking. Estamos lejos de su ranking. Estamos lejos de su ranking.
represent és Jafeba, la música és l'arma que mansa les feres. Ei, nosaltres som els catalítics, que veiem unes de crític, un altre clàssic com el pa de pàssic. Jo sóc un fanàtic del sexe no llit. Ei, aquí parlem de la trajita i les files, el temps no se't cremarà la truita. Romans de Jamaica i encem aquest crit, la música és armes, atura tot dit, que vagin de gust, tinguin el profit, aplates carella, fulles de rostit. Perquè tinc dues llengües, aquests estils d'escriu la dua la perquè el meu és lliure, com s'escriu, com s'ha d'escriure! Perquè tinc dues llengües, aquests estils d'escriu la dua la s'escriu, com s'ha d'escriure! Ojo que junts, no t'hi facis mal, aquesta gent no fan res de por, no són un freix, vigis a fi mal, un surt del Vallès per fer-ho com cal, diguem de cap, no hi ha dret d'admissió, les bases són respecte i unió, la nostra missió, el nostre objectiu, aquí sumem totes i el rei de la riu, des de les fonts fins a Cantocell, Flores de Pinson i Sabadell, la Terrassa multicultural, amb la meva gent la Senegal, enganyarem, magnífic, amb el romanès i el marroquí, la lluita és diària, no ens fa tapes de viatge, vinguets els seixes, des de Sant Cugat, perquè tinc dues llengües, aquests estils d'escriu la dura de terme, sí, perquè meres escriure, que com s'escriu, com s'ha d'escriure, què? Perquè tinc dues llengües, aquests estils d'escriu la dura de terme, sí, perquè meres escriure, que com s'escriu, com s'ha d'escriure, com s'ha d'escriure, com s'ha d'escriure, com s'escriu, com s'ha d'escriure, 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 fora la cara de por, com la llençadora, què? Fora la cara de por, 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 fora la cara de por. COVID-19, yo, está el pan, está bien por ahí, el microbio, bien, en la rellita, y vamos. A mi m'agrada la gent que va desesperadament com a cavall amb la canalla i segueix sent valent quan el ritme valent va fent com el cafè que reda les piles i no perdis la fe sense forçar la veu, sense canviar el to estic segur que tu i jo ens entendrem millor tant de bo que vaig de bones no com acabat de bo la lliçó bufó que puja tu a punt de la lliçó estic en parlar la por perquè això està així de res a repensar-se només tres així estem fans la policia és italians de la vida modernista que tots paguem per uns quants agafat la vida amb força si la cosa és cosa t'esperen amb flors al final de la cursa perquè diem sempre m'estimant de tu mateix sense fer mal als altres gastar la vida sempre que l'esquiu de la llum és que al final desapareix fins que les branques d'aquest pes no puguin respirar més estic vivint dins la meva bombolla no té punt per rebentar aquesta pompa i amb tota la colla des de dins veig com la vida passa veig mirades sinceres escolto paraules falses terrassa, ciutat de xemeneies i ja de color gris indústria i carrers mal dissenyats per quals passejo, repeixo, mirar estranyat sí senyora, vostè no ho sap on s'ha fixat, aquí la ciutat es respira cultura hip-hop la miro mentre penso per crear el stop yo, blanc votant, aquest blanc votant, aquest blanc votant, aquest blanc votant, aquest al carrer rebuscant el nombre pujar quan ens geno la cartera torna si van tancar la porta ens queda el timbre guanyar les mans no poden tocar-te per dintre hauries de ser una hora sempre tens conèixer jo curri esperant l'endemà per créixer tornar amb pressa calor sempre olor a cendra d'aquest va encendre allà on sempre i és que el rellotge no s'atura el barri es decora si arriben festes acaben i es moren i es pura cresca de piqui a cresca apura el riure torna begut al llit del cor nen recorda viure dissabte nit en combinat descans a la terrassa creuen que així
sobre mitjons. Sobre mitjons. Mitjons. Mira, t'explico, està de moda el mitjó curt, el pantaló pitillo, està de moda el tiro, estic aquí, traient tiro. Quin vegetarianisme, m'encanten els mitjons, de tal. Jo, mira, està de moda portar colors perillats, està de moda portar-los, que es vegin, clar. Ja sé què m'has dit, parlem de roba, parlem de com vestir. Está la moda carca, sé que está la moda el hip hop siempre a marcarca. Perquè els fem tota la gent aquí, hem vingut a disfrutar aquesta nit amb el Pultràmic. Tinc mitja veu, és igual encara, però que vida jo mantinc de peu. Amb una mica de vi, amb una mica de cava, avui hem fet aquí tu també així. Lo que m'agradaria és igual, estem aquí a Vallcarca fluint i tal, amb tota la família disfrutant. Microbios, si aquí estàs, vamos a hacer fundación tú y yo. Ven aquí esta mierda, es original, ya te digo yo. És el Microbios, el meu germà, Alejandro. La veritat és que t'estimo, amo. Molt dur. La millor festa de Nadal és aquesta, nanos. La millor festa de Nadal, Microbi, explica-t'ho. Pasa la prueba, pasa no importa. Sabes que se lleva, pasa la prueba. No importa, l'assemblea, l'Ateneu és un lloc peculiar, fem així, fem-ho com cal, celebrant el Nadal, bons festejos, bons Nadal, i passeu molt bé, la pilleu molt gorda, clar, escolteu Borrera, bueno, porra, fem el que hagueu de fer, La droga sempre al carrer. La droga sempre al carrer. Jo sé que em podré, porta'm la droga que vulguis Nadal. Porta'm la droga a un preu com cal. Porta'm la droga que vulguis Nadal. Porta'm la droga a un preu com cal. Jo, això no pot fer mal. Els meus ulls estan a dalt. Estan a dalt. No, penso que no estic malalt. A un preu com cal, collons, que vulguis Nadal. Blanc votant, i diu blanc votant, i diu blanc votant, i diu blanc votant, i diu blanc votant, anem a parlar dels mitjons. Anem a parlar dels mitjons. Jo tinc un mitjó que m'ha de menjar un racó. Un ratolí m'ha fet un forat, m'ha deixat al dit d'hora. Ara el meu dit plora. Què fem? T'ho passa malament. Sols em poso bandes que surto al carrer. No tinc cap mitjó sencer. No sé el forat, no sé què he de fer. Puta mierda, puta vida, vete. Els meus mitjons retrete. És pitjor, Nat. Fem-ho com cal, porta la droga. Porta la droga, collons, que he perdut un mitjó, hòstia. He perdut un mitjó. On tinc al cap, tinc un mitjó desparellat. On tinc al cap un mitjó desparellat, On tinc al